3:15 i parlem amb la Pilar de Barcelona. Bona tarda, Pilar. Hola, bona tarda. Hola, endavant. Mireu, doncs jo he trucat per donar-vos una bona notícia. Sí? I és que la nostra entitat, Intrés, que és una entitat sense afany de lucre, una entitat que gestiona serveis d'atenció a les persones, Sí? doncs demà organitza un aconteixement especial a la platja de Castelldefels, a 5 minutets de l'estació de Renfe, Sí. per lluitar contra la pobresa i l'exclusió social. Formeu part de la Marató contra la pobresa, també? És un acte que es vol sumar a la marató del dia 27 i on volem sumar coneixement i diners per al marcador de la marató de TV3 i els projectes que donarà suport. O sigui, recaptar fons per ajudar a tot plegat. Com ho feu? Vosaltres us dieu com? Ingrés? Intrés, Institut de Treball i Serveis Socials. Perfecte. Quin tipus de serveis socials oferiu, Pilar? Doncs mireu, tenim serveis d'atenció a les persones majors, de residencials i d'atenció domiciliària. Sí? També treballem amb persones que tenen dificultats en salut mental, dones que han viscut situació de pobresa, nens que han rebut i han viscut en situacions de maltractament, persones doncs, que estan en famílies que tenen acolliments familiars, que opten per la via de la paternitat adoptiva, és a dir, serveis d'atenció de diferents àmbits. Però aquest aconteixement que fem demà té una particularitat molt especial i que és un congrés dels infants i dels joves, és a dir, que organitzem un congrés per donar-li veu als nens i les nenes i als joves de la nostra societat perquè ells ens donin bones idees per combatre contra temes tan importants com és la salut, les necessitats bàsiques, el treball, l'escola, i poder donar resposta doncs, a la situació que moltes famílies avui en dia viuen, no? Que és amb aquesta crisi econòmica, situacions de dificultat econòmica. Que vosaltres es veureu dia a dia, no? Una mica de saba nova, no? D'idees bones i noves per lluitar contra aquests problemes socials, no? Malauradament. Sí, podríem aprofitar la vostra plataforma per convidar famílies i a nens i joves perquè a banda d'estar inscrits 150 congressistes que debatran en carpes concretes en diferents temes i donaran coneixement per després entregar-li al conseller del Departament de Benestar i Família perquè pugui fer política social en relació doncs, a aquests temes de família i sumar aquests euros que recollirem. També doncs, totes les famílies que ens visitin al voltant del congrés podran aportar idees i també diners. I també tindran atenció doncs, d'activitats lúdiques, esportives, d'animació, el qual pot ser un moment molt maco de trobada. I tant que sí, una col·laboració molt maca. Com ho han de fer les famílies que vulguin assistir-hi? Hi ha algun telèfon, alguna pàgina web on es puguin informar? A quina hora comenceu? Mira, comencem a les 10 fins a les 2 del migdia al municipi de Castelldefels, a 5 minutets de l'estació de Renfe, i entre els carrers, a la plaça de Castelldefels, entre els carrers Abeto i Romero. Però ja a la platja ja es veurà el moviment, uns senderetes, etc. Això demà i demà passat o només un dia? Només un dia, és a dir, demà, dia 12 de maig, al matí, de 10 a 2. De 10 a 2, allà tenen una cita totes les famílies que vulguin col·laborar, tothom que s'hi vulgui acostar. Doncs t'agraïm, Pilar, que ens hagis trucat per explicar-nos aquesta iniciativa molt bona, a més, per lluitar contra la pobresa i per conèixer també la vostra entitat, que també doncs, feu una tasca molt important i des d'aquí doncs, us felicitem i us encoratgem a continuar endavant. Molt bé, gràcies a vosaltres també per la vostra sensibilitat i pel vostre compromís a través també dels mitjans de comunicació. Gràcies, Pilar, de debò. Escolta'm una cosa, Pilar, abans de que pengis, si la gent vol informació sobre la vostra plataforma, hi ha alguna pàgina web que es pugui consultar per veure què feu, si alguna persona vol ajudar de manera, no sé si accepteu voluntariat o no, però potser més informació vostra? Pots connectar-se al Facebook de la nostra entitat, d'Intrés, i també a la pàgina web d'Intrés també ens trobarà informació sobre aquesta marató. Fantàstic. Molt bé, Pilar, moltíssimes gràcies i molta sort. Un petó, gràcies a vosaltres. Fins a la propera. Adéu.